Les 7 del matí, sota un sol de justícia, això tampoc ho acabo d'entendre, comença el Fricandó matiner al circuit de Catalunya. Gran premi a Perol de MotoGP. Gas! Programa en directe gràcies al Circuit de Catalunya i als amics de BMW Barcelona. Hem tingut actuacions en directe, els protagonistes del cap de setmana, tot l'equip del Fricandó matiner. Què toca ara? Doncs veure com cremem pneumàtics amb tots els pilots que estan ja dins. Anem a veure els entrenaments. Els entrenaments? Vinga!